Posat a xerrar com si sigués jo. Ja. Sí. Molt bona dia de Sant Jordi. I aquí a Cal Fabre, la fruiteria del poble, una fruiteria molt especial, que ja coneixeu, proximitat, qualitat, carinyo. Hem preparat avui, el dia de Sant Jordi, un packaging molt xulo, que són unes maduixes amb cobertura de xocolata, amb canyella pura, amb una mica de festuc natural, molt d'amor per aquest dia tan especial. Aquest any hem fet els caps grossos, que són les reproduccions en petitó, estan fets per una artesana i fem a través de la botiga Ona de Badalona, i també hem fet les postals i xapes, tot en record als punts de llibre, no ens en oblidem, en record dels caps grossos i per posar Tiana en el mapa. Em vaig explicar una mica com va el funcionament d'aquest taler, que és un taler de taula amb palanques. Aleshores, les parts que pot tenir són les palanques, que quan es pugen i es baixen, s'obre la calada, que és per on es passa la llançadora. Per baixar la pinta, tanques i fas la passada. I així es va seguint, obrint i tancant aquesta calada que anem fent i anem teixint. Aquest any, el Festival de Música Antiga de Tiana hem preparat una exposició en homenatge a Montserrat Torrent i estarà oberta justament una hora abans de cada concert. Estarà oberta durant tot el festival, que comença el dia 23 i acaba el dia 31, són els 2 caps de setmana. I justament és perquè aquesta exposició homenatge es fa perquè Montserrat Torrent compleix els 100 anys, ha complert els 100 anys el 18 d'abril. Aquest any, a la programació del festival, tenim una novetat molt interessant i és que hem obert un dia del festival, un dia de la programació, per donar l'oportunitat a grups emergents de música antiga a poder mostrar la seva feina dins del festival. Sí, la